Aquest espectacle va néixer molt abans de l'1 d'octubre i realment parlem de temes socials, polítics i ens posem al dia del que passa. Creiem que el cabaret és la forma de teatre que és més directa, que agafa i aglutina el que hi ha al carrer, el que passa a nivell polític, social i cultural. Això ho traslladem una mica a Cabareta. Cabareta neix l'any 2012 d'un espectacle que vam fer a la Sala Montaner, que es deia Rive Gauche, que va dirigir en Rafael Duran, que anava de dues llibreteres franceses, que una anglesa i una francesa, que van fer van decidir obrir una llibreria. I jo era una de les actrius i la Bàrbara feia la composició musical. I allà ens vam trobar i vam decidir fer algun espectacle juntes. Jo tenia moltes ganes de cantar, és una de les espines que portava clavades al cor, des de petita he sentit molta música a casa i tal, i jo sóc molt amant de la música, he anat a concerts, m'agrada molt el flamenc i m'agrada el públic, aquesta exaltació que té amb la música, aquesta vibració que té amb el flamenc. I després el públic, jo observo molt el públic a les obres de teatre, aquesta manera d'estar, aquesta manera de rebre des de l'emotiu i potser més de lo racional. I aquests dos mons, tenia moltes ganes i teníem moltes ganes de fer-ne una mixtura. Com es fa? Inventant-nos cabaret, no? El 90% de l'autoria és nostra i la composició musical és de la Bàrbara. I això ho remarco perquè la majoria de texts escrits que hem trobat i de crítiques ho assenyalen, però sí que ens hem trobat amb alguna sorpresa com obviar l'autoria o com que la composició musical és d'algú altre que no és. Jo crec que està bé remarcar-ho. Jo definiria una mica, per començar, l'espectacle d'una manera, un espectacle crítico-poètic còmic, per dir-ho d'alguna manera, no? Perquè per una banda hi ha totes aquestes escenes típiques del cabaret o aquesta mena de càpsules que la Maria i la Bàrbara han escrit d'una manera molt contundent, molt crítica, molt gamberra amb les coses que estan passant a la vida. I per una altra banda, m'agradaria molt ressaltar la part poètica que d'alguna manera aporta potser més la Bàrbara, com a contra això, aquesta cosa que dèieu, no? Que sou tan diferents. La Bàrbara és una mica fan, permetem que ho digui d'aquesta manera, de les andròmines musicals. No? Hi ha un contrast amb escenes crítiques amb una cosa realment molt poètica de cop i volta com sona la violetera a partir d'unes campanes, o com pot sonar una cançó a partir d'un copòfon que són unes copes plenes d'aigua. Aquest contrast de crític amb poètic arrebossat amb un gran dosis d'humor. Una mica seria jo la definició que faria de cabareta. Por un lado hago canciones terapia y me cago en lo que me viene bien y es una terapia muy buena hacer una canción cuando algo te hace run run, pues pum, lo sacas, lo dices todo y ahí se queda y encima luego la gente se ríe y dice, ay, qué bien, mira, qué bien que lo has dicho porque tal, y esto me va muy bien. Hay una canción que es la canción del Día Mundial, que porque hoy es el día de la apreciación de las hierbas. Claro, ayer era el Día Mundial del Teatro, todo el mundo felicitando, pero ¿y la apreciación de las hierbas, señores? Seamos serios.